Noies, com ho porteu? Estic buscant algú especial, Per passar una nit de por, dieu? Doncs no us recomano aquesta prestatgeria, Aquí només hi ha gore i això no fa por. Aquí no us recomano? Jo n'he vist moltes, I d'entre tantes em van anat a morir Shatter i 2 hermanes. ¿Estás más americana? Bueno, jo arriscaria per exorcismo en Connecticut. Tinc pressa, Tenim tota la tarda per veure quines pel·lícules us interessen més. Si voleu podeu prendre alguna per picar. Tinc cervesa, cacauets. Que heu quedat per anar a Tinc Pavana. Ostres, però si jo hi he anat un munt de cops al Pavana. Allà el Martí és cambrer i amic meu i també és cunyat del propietari i llavors puc entrar sempre que em vingui de gust. Sí, però jo no us ho recomano perquè és molt petit. Us recomano l'Oprium, que està en una cantonada de la Barceloneta. I allà em coneixen, ja he anat un munt de cops. Hi ha un munt de pistes per ballar. Que mai heu ballat a la disco? Va, jo us ensenyo. Vinga, sense vergonya. Heu de deixar-vos impregnar pel ritme de la música. Va, tontes! Continuï. No ho estava fent gens malament. Professor Mas, no esperava veure'l aquí. Ja veig que no sol gaudir de gaires visites, però ja no sóc el seu professor. M'arrisco a assumir, Sergi, que ha vingut a llogar una pel·lícula. De vostè, Casuó, de vostè. Recordo que a l'institut, del seu grup d'amics friquis, m'anomenaven l'Skipper. Bé, diran que el puc ajudar. Quines pel·lícules pornogràfiques té? No, disculpi. Pel·lis porno? La meva exdona m'ha deixat la crialla a casa i no puc portar putes. Lamento dir-li que aquí no oferim pornografia. Lo més que li puc oferir és el Imperio de los Sentidos o Mentiras y Gordas. No porno, no sexe? Home, jo sexe no estic autoritzat a oferir-li. Si vol li puc remenar el pelot per 20 euros. És molt friqui. Si vol pot llogar una pel·lícula de gust de la crialla perquè estigui entretinguda. Bueno, sí, per què no? Així la meva filla no em molestarà mentre miro pornografia per internet. Les pel·lícules de Miyazaki són molt recomanables per la canalla. La seva filla s'ho passarà millor si la pel·lícula està protagonitzada per una nena. El viaje de Chihiro és molt recomanable. També Mi vecino Totoro, si a la seva filla no li molesta llegir subtítols. Després de 6 anys, només és un trist dependent d'un videoclub sense clients. És penós. Té que assumir que el seu lloc és aquest. Mai no arribarà més lluny. La seva vida és patètica, però vostè ho és encara més. Admetre que ha fracassat en els seus objectius serà el més digne que faci en vida. No sóc un fracassat. A mi no em contesti i mostri una mica de respecte. L'ataquen i no es defensa. És un covard, incapaç d'enfrontar-se a les adversitats de la vida. Així no arribarà enlloc. No sóc un covard. Vagi-se'n, sisplau. No som els altres, sap? No és la vida, que és injusta. No és el destí, que no té culpa. És vostè, que no s'ho valora.
Necessito una llum, necessito sortir, estima i llibertat. Pots saber què et passa, imbècil? Ara em fots cas, joder. Els teus problemes te'ls guardes per tu. I a mi em deixes tranquil·la. Lo pilles? Estic cansada que no em parlis, que no m'escoltis, que no em comprenguis. La mare està morta. Mare, jo no volia. Va ser un accident. Joder, jo la vaig matar. Calla! No vull sentir-te parlar més. És que em segueixes torturant amb això, ja em sento culpable, I què vols que faci? Els altres no tenim per què arreglar els teus problemes. No arregles res, amargant-li la vida a la gent, tot el dia a sobre meu. M'has arruïnat la vida i ets un desgraciat. No només vas perdre la teva mare. També has assassinat a la meva mare. No, soc una assassina, soc una assassina! Joder! Però ho vas fer. I no em pots demanar que et perdoni. La vas matar i ho has enviat tota la merda. A tu et volia, fill de puta! I a mi em menyspreava. No servia de res que em passés fins a les tantes de la matinada estudiant, que traies excel·lents a totes les assignatures a l'escola. Que li digués t'estimo cada vegada que sortia de casa i que tornava a entrar sense esperar una resposta. Et volia tu. I la vas matar. No vas plorar al seu enterrament? Què plores ara? Perquè tinc por. He hagut de deixar els meus estudis per pagar-te els teus. Treballo 12 hores seguides amb dues feines i no tinc ni per pagar la meitat de les factures. Tinc por perquè no puc pagar un trimestre més del pis i ens fotran de casa i tu no m'ajudes. Tinc por perquè a més acaben els meus dies com el pare. Mira cases de cartró en els bancs. I la única veritat al carrer. Sento odi. Sento molt d'odi. Els polítics, per als banquers, pels empresaris, per tota aquesta colla de fills de puta que ens vina per sobre de l'esquena. Sento odi per la gent com l'Skipper, que m'ha fet mal de debò. Sento odi per tu. I és fastigós.